I avui a Cuina de Prop m'acompanya ja un conegut d'aquest programa, el Xavi Llorenç, que és del restaurant Les Voltes al carrer Major de Sant Cugat. Benvingut, Xavi. Moltes gràcies. Què tal tornar al Cuina de Prop? Bé, bé, emocionant una altra vegada. Quin plat ens faràs avui? Pues aquesta tarda farem una espatlleta de xai, cuita a baixa temperatura, una miqueta amb unes albergínies, una patata i una miqueta de pa de motlla i una salseta de ceps que serà per, una miqueta per el fil conductor que unirà a la carn amb tots els productes. Perfecte. Ja saps que nosaltres sempre anem a comprar els ingredients del Condis de Collfabà. A mi ja m'ha fet el Xavi una llista i m'ha dit, Laura, ves corrents al Condis i porta'm els ingredients d'avui. El teu Condis de Collfabà t'ofereix aquest espai. El nostre xef avui ens farà una espatlleta de xai a baixa temperatura amb albergínia, ceps i patates. I nosaltres ja estem en el Condis de Collfabà per comprar els ingredients. Nosaltres hem vingut a buscar una espatlla de xai i l'hem demanat als nostres amics del Condis que ens la preparin. Com sabeu, aquí, en el Condis de Collfabà, podeu trobar una àmplia varietat de carns de la marca Tubau. I l'albergínia és un dels acompanyants del nostre plat. I en aquest cas agafarem d'espècies el cibulet. Agafarem també patates i ceba tendra. I per fer les salses d'avui agafarem crema de llet. Per la salsa de ceps, el xef ens ha dit que podem comprar-ne de frescos, però també podem agafar ceps secs. Xef, ja tinc tots els ingredients. Avui no porto tàper perquè jo seré la pinche. Ens trobareu al carrer del Pont de Can Vernet de Sant Cugat, al costat del Pirulí de Collfabà. Doncs ara, Xavi, ja podem començar a cuinar. Explica'ns, per on començarem? Vale, començarem amb la albergínia, perquè és el que trigarà més. Aquesta albergínia, bueno, no farem tots els passos perquè bueno, tothom sabem com es fa una albergínia escalivada. Sí. Aquesta albergínia pues, la punxaríem amb el ganivet, una miqueta, abans d'entrar al forn, perquè si no amb la calor peta. Ficarem una miqueta de sal per sobre, una miqueta d'oli i alguna safata al forn. Quant temps al forn, més o menys? Ficaríem 20 minuts per una cara, sí? Li donaríem un cop d'ull, a veure com està, i la giraríem. I després la tocaríem fins que estigui tubeta. Com el Xavi és molt previsor, oi que sí? Sap que la tele i el temps és or, ens ha portat ja, com ha dit l'albergínia, ja feta, que la tenim allà, perquè també podeu veure com queda, no?, en presentació, perquè... Exacte. Sabeu que a la televisió el temps és or, eh? Llavors ja la tenim nosaltres preparada i anem al següent pas. Vale. El següent pas, bueno, explicar-vos que amb aquesta albergínia faríem dues elaboracions. Aquesta elaboració, quan l'albergínia està ja cuita, tova, la pelaríem, sofregiríem una miqueta d'all, aquest all també el pelaríem, el picaríem, sofregiríem i tindríem una espècie de, això nosaltres li diem caviar d'albergínia. Caviar d'albergínia, vale? No? Caviar d'albergínia, sí. Una vegada tinguem el caviar d'albergínia, ho dividiríem en dos, vale? I tindríem dues elaboracions, una que seria tal qual caviar, i l'altra, el mateix caviar, ho passaríem pel robot de cuina, sí, o per el Turmix, amb una miqueta d'oli d'oliva, i tindríem un puré de virgínia. Perfecte, que avui ens, vale, has portat amb aquesta... Sí, una manega pastelera. Perfecte, aquí el tenim. És a dir, cadascú pot escollir una mica com li agrada més, no? No, les dues coses van al plat. Perfecte. Vale. Pues ja tindríem la virgínia. Ja... També hem portat la patata. També tindríem la patata, doncs per fer les esferes de la patata. Amb aquesta patata faríem servir dues culleretes, sí, dues culleres especials, per fer la... No són exactament per fer això, però bueno, a nosaltres ens van... Ens serviran, ens van molt, no? Bé. Doncs ja està, si ens serveixen, no? Exacte. Faig una, si voleu, per veure com es fa. Sí. Mira, pues... tapar tu... Sí. Agafem la patata. Agafem la patata. En modo d'exemple, Li clavaríem la cullera. I faríem una semiesfera. Com un gelat, no? Com un gelat, exacte. Com si féssim una bola de gelat. Quan tinguéssim aquesta esfera... Fem una més petita? Fem una més petita, perquè aquí serà on ficarem el puré de la virgínia. Ah, mira, això és divertit. Això de fer amb canalla també es pot fer, no? Exacte, si també. Si teniu els nens a casa, doncs segur que això els agradarà fer. Exacte. De fet, aquesta patata la confitarem. La confitaríem a un oli a més o menys de 120 graus
Convidaríem a 120 graus durant 20 minuts més o menys i tindríem això. Vale. Aquestes sí que ja serien per fregir, perquè estan per dintre estan toves, estan tovetes. Aquestes ja estan confitades. Estan confitades. Això no deixa de ser una patata confitada. Molt bé. Després, també tenim una miqueta de pa de motlla. Sí. Que aquest pa de motlla ja el marcarem a la planxa perquè agafi una miqueta de torradet. Molt bé. Anem a marcar-lo? Anem a marcar-lo. Quan parles de marcar, Xavi, explica'ns ben bé què significa aquest concepte de cuina. Marcar vol dir... Bueno, el concepte de cuina és que agafi una miqueta de reacció de mallar. Vol dir que es torri per una cara, que agafi color, aquest color de marronet. Cruixent, el producte, com més torradet està, més sabor agafa. Té sabor diferent amb blanc que amb torrat. Clar. També passa amb la carn, amb tot, amb les verdures. Com més torradet, més gust té. Mirem que no es cremi. O sigui, tenim una miqueta de marró, color, no? De color, contenim una miqueta més. Ara el deixem marcar, no? Sí, vale, i us explicaré una miqueta com hem fet el xai. Molt bé, que és l'ingredient estrella del plat d'avui, perquè crec, Xavi, que ens hem envalentonat a fer el plat, però no sé si hem dit als nostres espectadors com es diu, crec que no. Que això era el principi. Mira, el plat es diu, bueno, és una espatlleta de xai a baixa temperatura. Baixa temperatura per què? Perquè la cuinem a un foc, a una temperatura controlada, a una temperatura amb vapor, un forn de vapor. Les deixem, en aquest cas, aquesta d'aquí, són 15 hores, 15 sí. hores a 86 graus. I bueno, doncs després, quan passa el temps, es refreda ràpidament i ja la tenim cuita. Perfecte. Ara parlarem una miqueta de la xai. I va acompanyada de diferents ingredients, no? Sí, bueno, això ho tindríem, vale? És una mica de torradet perquè ho acabarem al forn. Ho deixem aquí. Vale, i el xai. Aquí el tenim. Aquest plat el podem trobar a les voltes? Sí, és un plat de les voltes. Aquesta setmana es porto mitja ració. Mitja ració, la primera vegada que vaig venir vaig fer una ració d'un llobarro. Pues a la carta també tenim mitja ració. He portat un trosset perquè veieu que és una mitja ració al restaurant. Per degustar. Per degustar. També podeu degustar-lo en el restaurant, preguntar-li alguns dubtes al Xavi i llavors trobar-ho a casa, no? Exacte. Una bona manera. Aquí us ensenyarem, però sempre si hi ha dubtes tenim el cuiner. Vale, pues això és el mateix. Fiquem una miqueta de sal, una miqueta de pebre. Per dos costats, Girem. Com podeu veure, està super tendre ja, està super fet. I també ho marcaríem. Molt bé, també. Buscaríem també la mateixa reacció, vale? Torradet. Aquest esquitxa una mica més, Sí. Com podem saber si està ben marcat, per exemple, el xai? Sí, perquè ja ens ho diu el color. Sí, tot és qüestió del color, Just del color, sí. Quin color més o menys ha d'agafar? Torradet, que tu el toquis, entre que el toquis i el veus, veient-ho ja veus que està marronet, que ja té la pinta de cruixent, pues que seria el punt ideal. És el punt que ens recomanen. Exacte, sí. Ja li falta poc. I falta poquet. Ja està agafant un color marronós, cruixent, ja veurà, ara girarà i posarà una mica el color que estava agafant i ja poc a poc. Sí. Això que m'has dit és mitja ració, Mitja ració, sí. Això estem parlant d'uns 120 grams, més o menys. Vale, aquest seria el coloret. Seria un color més maco, Exacte. Ja dona més ganes de menjar-lo, no? No és tan pàl·lid. No, ara dona ja un color maco, d'un bon xai. Molt bé. Sempre espatlla de xai, Espatlla de xai, sí. Sempre. Perquè la costella, la costella de xai o les costelletes de xai en sí que estan fetes. L'espatlla és la part del xai que tarda més i està una miqueta junt amb la cuixa. Són unes parts que tarden... La cuixa també es pot fer poc feta, tombo i tombo, però l'espatlleta té la seva... Normalment es fa al forn o a baixa temperatura. El forn és el de sempre, forn amb patatetes, tal.
però a baixa temperatura pues, queda més malós. Que és una manera també original, no? De fer-ho diferent. Acostumats a fer-ho al forn. Vale, pues això ho tindríem. Ja podem apartar. Sí, trec foc. Sí. I ara és qüestió de introduir-la. Quant temps deixem en l'oli? No res, un minutet, també que agafi el seu cruixent. Traiem de l'oli perquè estava una miqueta fort. Vale, mira. Traiem del foc. Ara es treu. Vale. I deixem aquí. Anem jugant una miqueta amb l'oli, amb la temperatura. També estan agafant el coloret, eh, ja? Sí. Avui tot va de colorets, eh? Sí. Molt bé. I això serà l'acompanyant. Això serà la guarnició, sí. La guarnició, hem dit, d'aquesta espatlla de xai, que a més d'una manera molt original, que nosaltres normalment la fem al forn, oi que sí? Sí, sí. Forn amb verduretes, amb patata. I aquesta és una manera també de sorprendre els convidats. Vale, una vegada tinguem aquestes dues cosetes, les patates i el xai, t'ho trec, Xavi? Sí, sisplau. Ficarem al punt les patates. Sí. Una miqueta de sal, una miqueta de pebre. Perfecte. I aquí ja fem servir el puré a la Virgínia. Recordem als nostres espectadors que hem agafat des d'un inici la Virgínia, el Xavi ens ha explicat molt bé com fer-la, i a més hi ha dues maneres, eh? El que ha dit, el caviar de la Virgínia. Exacte, sí, sí. Llavors ho fem amb puré, amb aquesta màniga... Amb un túrmix, un robot de cuina, que quedi un puré suau, i bueno, doncs això serà una miqueta perquè el plat també tingui la seva Virgínia per tot arreu. Exacte, perquè recordem també que hem fet aquest petit forat a la patata. Exacte. Aquí, tot té una explicació en aquesta vida. Vale, això, quan ho tinguem en aquest punt, ficarem també el pa a dintre, i això ja se'n va cap al forn. Perfecte. El forn, tenim que intentar, simplement és el xai per dintre està fred, està cuit però fred, la patata està cuita però el puré està fred, i acaba de torrar una miqueta el pa, que això ho acabarem al forn. Quant temps en el forn? 3 minuts. Ah, molt ràpid. 3 minutets, ho tenim. Doncs sí, anem a deixar-ho ja en el forn. Són 3 minutets, recordeu, molt ràpid. Perfecte. Mentre ho deixem, hem dit que són 3 minutets, molt ràpid. Nosaltres fem una pausa, per què? Perquè arriba la secció de l'ou ferrat. Polleria Simma us ofereix aquesta secció. I avui en aquesta gran secció de l'ou ferrat m'acompanya Mirta, del Cafè de la Mirta. És tota una experta cuinera, per tant, jo confio molt en aquest ou ferrat, d'avui. Així que, Mirta, endavant, anem a agafar l'ou d'avui. Vinga! Anava a dir-te molta sort, però crec que no la vas a necessitar. Així que endavant. Bueno, he visto hacerlo, me encanta hacerlo, pero a ver cómo sale. A veure si es quitxa molt, també. Jo sempre m'aparto, Mirta. Molt bé. De moment no s'ha trencat, que això ja és molt. Ara es quitxa. Com podríem titular aquest ou ferrat? Què seria un... Hivern. Hivern? Perquè se tapa. I per què es tapa? És això. A mi me gustó una vez. Aquesta secció, el divertit, Mirta, és que la gent innovi, jugui, provi. Clar que sí, anem a innovar. Anem a ja emplatar aquest ou ferrat que ens ha fet la Mirta. Avui ha deixat els pastissos, la reposteria, que ja sabeu que ella està aquí a Sant Cugat, que ens ofereix aquests grans pastissos per un ou ferrat. I m'agradaria ensenyar-lo perquè li ha sortit molt bé. Ara no tenim un pa, però si tinguéssim pa seria qüestió de sucar, no? A més, no se li ha trencat. Ara encontraremos, moltes felicitats, Mirta, i moltes gràcies. Gràcies, cumpleañera. Adéu. Polleria Simma. Descobreix els nostres nous productes a la nova tenda online i, com sempre, en el nostre establiment del Mercat Torreblanca de Sant Cugat. www.polleriasimma.com. I em diuen que ja ha passat aquests 3 minuts que hem deixat aquesta espatlleta de xai al forn, així que anem a veure com està, també anem a veure com olora.
Ara l'olor. Sí, sí, ja, ja olora, eh, Xavi? Anem bé de moment? Anem perfecte. Vale. Doncs pues bueno, si voleu, abans de platar del tot, us explico una miqueta les dos elaboracions que ens queden per pendents. Perfecte. Quina és? Aquesta d'aquí és una salsa de ceps, que simplement agafem el cep, el netegem una miqueta, piquem una miqueta de ceba, ceba tendra, ho sofregim tot i li afegim una miqueta de nata. Vale? Amb aquesta nata, quan tinguem el cep ben cuitet, ho triturem també, amb un robot de cuina o el Turmix, és el mateix. Amb el robot de cuina que aconseguim? Pues aconseguim una miqueta que les salses siguin més fines. Vale? Sí, aquesta és de ceps, hem de ceps, dit? Això és de ceps, salsa de ceps. I al costat tenim... Aquesta tenim una salsa de carn, que com que estem parlant d'una espatlleta de xai, però l'espatlleta de xai porta els ossos, el carnisser ens les dona a nosaltres desossades, però els ossos per un costat, per l'altre costat. Doncs amb els ossos farem una salsa de carn. Sofregim també una miqueta de ceba, una miqueta de pastanaga, una miqueta de porro, una miqueta d'all, i amb els ossos els fiquem al forn i que es rosteixin bé. I després fem una salseta, després ho reduïm bé, sí, que les dues ho colem, sí, i quan estigui ben colat tornem a reduir. I això ens donarà un sabor, un toc original al nostre plat. No? Aquesta salsa és per potenciar el gust del xai i aquesta pues, és el cep, és un altre, és un ingredient més, un sabor diferent més. De tot s'aprofita, eh? Tot s'aprofita. S'ha d'aprofitar de tota aquesta vida. I tot. Mira, dels ossos també podem fer una salsa boníssima. Exacte. Doncs vinga. Vale. Anem a platar? Sí. Començaríem una miqueta amb la crema de ceps. Aquí. Fem com una línia, no? Una línia, que es vegi, pues, que estigui... El plat està dividit en com dos parts, la patata i el xai, pues, que sigui com... Això seria el fil conductor de les dues parts del plat. Continuaríem amb la patata. La patata, que recordem que primer l'hem confitat. Exacte. I després l'hem fregit. I a més l'hem fet un petit forat per posar-li l'albergínia. L'albergínia. Això seria, pues, això seria la primera part del plat. Continuarem amb el pa torradet, pa de motlla, el xai a sobre. Fem com un llit, no? Com un llit. Per què fiquem aquest pa? Perquè com que volem que potenciï tot el xai, pues, quan el salsejarem amb la mateixa salsa, pues, el pa quedarà haurà absorbit tot el gust de xai. Molt bé. Vale, continuarem amb la... El caviar de l'albergínia, no? Caviar per què? Bueno, perquè està picadet. Són com... Quan tu el piques, queda picadet i queda, doncs... No trobes ni trossos d'albergínia molt grans, ni trobes... És una elaboració suau. Ai, acompanyant també l'espatlleta, no? L'espatlleta, sí. Vale. Ara ja acabaríem el plat, pues, amb les decoracions, amb les salses. I aquesta salsa, com hem dit, és la que acompanya el xai. Exacte. I ara, Xavi... Una miqueta de... Això seria oli julivert, el mateix. Una miqueta d'all, una miqueta de julivert, oli d'oliva, suau, també robot de cuina, tot triturat, i tenim una altra salseta, un altre gustet. Que li dona un toc més fresc, no? Sí. I acabem sempre amb un toc d'oli d'oliva. Que mai pot faltar a la nostra cuina, eh? Sí. Si parlem de cuina mediterrània catalana, no pot faltar mai. I ara ja sí, ara ja acabem de decorar. I ara ja sí, el toc final del plat d'avui. Més amb pinces, no? Recomanes? Com sí, portes perquè, avui? Sí, perquè... Aquestes fulles són tan suaus, tan delicades, que si les toques amb les mans pues, s'acaben com... Trencant, no? Surt la humitat de dintre, i bueno. Llavors va bé també sempre tenir unes pinces de cuina, no? Sí. Tenim normalment pinces potser en el bany, no? Pel tema de treure aquests palets, no? Incòmodes, sí, però sí, també sí. Podem tenir unes pinces a la cuina. Exacte. Per detalls. Sí. Ficarem una miqueta més. Això és un germinat de remolatxa, que li dona també un toc dolç. Molt bé. És un plat també amb molt color, eh? Sí. Parlàvem abans dels colors per saber si estava marcat o no marcat, però també
Sí. Visualment és molt potent. I una miqueta de cibulet. Vale, ja estaria el plat. Ja estaria el plat. Doncs ja tenim, ja podem tastar-lo. Això sí, abans, recordem molt ràpidament als nostres espectadors els ingredients que hem utilitzat. Evidentment, l'espatlleta de xai, la vergínia, la patata, el cep, la crema de cep i poqueta cosa més. Amb pocs ingredients, pots donar-li la volta als mateixos ingredients i bueno, pues, tenir una miqueta, un plat elaboradet. A més, recordeu que ja ho hem parlat, que aquest plat el podeu trobar també en el restaurant de les Voltes, que es troba al carrer Major de Sant Cugat. Podeu anar a degustar, com hem dit, també li podeu preguntar al Xavier. Ara vindrà molta gent i llavors em culparàs a mi, però podeu preguntar-li qualsevol dubte que tingueu. I Xavi, ja per acabar, saps que tenim tot un expert en vins, el Marià Rosàs. Volem que ens digui, que ens suggereixi amb quin vi hem de degustar el plat d'avui. Avui, per acompanyar aquesta fantàstica espatlleta de xai a baixa temperatura, us portem un vinet del Montsant. Per què? Doncs bé, bàsicament, doncs, si ens hem fixat bé com s'ha elaborat aquest plat, doncs veiem que aquesta salsa doncs, té cert cos i cert volum. No? Llavors hem anat a buscar un vi doncs, que ens pugui fer pes, no? O que ens pugui acompanyar amb aquesta estructura, amb aquest cos. Per això us portem el Jaspi Negre, que és un vi elaborat pel celler Coca i Fitó, al Montsant. Què destaquem d'aquest vi? Doncs, en primer lloc, la seva mineralitat. És un element clau i que podem trobar en la majoria dels vins tant del Montsant com del Priorat. I en segon lloc, doncs, perquè el seu cupatge de, sobretot, garnatxa, carinyena, una miqueta de cabernet sauvignon i sirà, ens aporta una varietat de fruites vermelles i espècies brutal que realment el fan molt golós i molt interessant tant en nas com en boca. És un vi que realment notarem que és un vi, o sigui, és a dir, no són d'aquells vins que quan l'empassem són rectes, estrets i que per tant no els notem, sinó que en aquest cas és un vi amb cos, amb tanins, amb estructura, però amb aquest punt de fruita doncs, que el fa molt golós i molt llaminer. Val? També és un vi doncs, que està acabat de rodonir amb 3-4 mesos de fusta de roure francès, amb el que ens acaba aquestes arestes doncs, que a vegades tenen els vins joves, doncs acaben de llimar-se i de rodonir-se. Però sobretot el que trobarem en aquest vi són aromes primaris de la seva fruita vermella, fresca, doncs d'aquestes varietats no?, que hem comentat. En definitiva, un vi doncs, que no només pel plat d'avui, sinó que és un vi molt versàtil, molt 4x4 en aquest aspecte, i que per tant es pot acompanyar en entrants, aperitius, és un vi molt, en aquest aspecte, doncs, fins i tot la seva joventut ens permet servir-lo un puntet més fresquet, ara que tenen aquests dies de més calor, doncs, servir-lo sobre els 14 graus, 13-14 graus és la temperatura ideal doncs, per disfrutar-lo, i tot i que són 14 graus i mig d'alcohòlics, pràcticament no els notem, o sigui, és una calidesa doncs, que realment queda molt ben tapada dintre del que és aquest embolcall de fruites del bosc, fruites fresques, molt, molt gustoses. Bé, fins aquí la recomanació d'avui. Espero que disfruteu moltíssim tant del plat com del vi. I com sempre, salut! I després del consell de Marià Rosàs ja estem a punt per tastar el plat d'avui del Xavier Llorenç de les Voltes de Sant Cugat. Recordem que és una espatlleta de xai, a més, amb tot d'ingredients de degustació. Mm-hmm. Xavi, com s'ha de presentar el plat? Bé, nosaltres sempre intentem presentar el plat al client, pues, igual que estàs ara. Mm-hmm. O sigui, presentem que el client vegi una miqueta les elaboracions, què és el que porta, què és el que està dividit una miqueta, que vegi tots els colors, també. Però bueno, exactament com el tens tu ara mateix al davant, doncs així és com li presentaríem al client. Doncs ara jo, com una bona clienta, em disposo a degustar-lo. Això sí, abans, digue'm, com l'he d'agafar? He de barrejar l'albergínia amb el xai? Com em suggereixes? Quan provis, quan tastis el xai, intenta agafar el pa. Vinga, anem a ello. Te l'apropo una miqueta? Sí, estic una mica lluny. Sí. Ostres, ara em sento com la reina del plat per mi.
D'acord, llavors agafo una mica de xai així. Xai, el pa. I bueno, pues una vegada ho tens a la boca, pues intentes, pues bueno, quan ja ho tinguis una miqueta masticadet, pues, pues ja totes les mescles. Sí, llavors, així, direct, xai sí. I pa? Direct, sí, perquè el pla ja porta... A la boca. Ah, exacte. Doncs vinga, anem a ello. Està molt, molt bo, Xavi. Felicitats. Perquè gràcies. Ves, es fusionen com els sabors? No sé si hi ha alguna cosa a dins o... No, no, no. És la salseta, pues, la salseta aquesta del xai, pues, que li dona potència al gust. I bueno, pues, quan ho tens així tot una miqueta masticadet, pues, ja, després ja comences una miqueta d'albergínia, una miqueta de patata, i bueno, pues, ja comença a mesclar-se tot. La veritat és que es fusionen com diferents sabors, textures a la boca, que són molt bones. Així que a nosaltres ens acomiadem del programa d'avui i tots els companys meus de Cuina de Prop, juntament amb el Xavi, anem a tastar i a provar aquest plat, perquè està boníssim. Moltíssimes gràcies, gràcies Xavi. A vosaltres. Està molt bo. Està molt bo. T'agrada? Perquè fa com... No sé, com s'ha fusionat... Sí, sí, sí. Sí. Ai, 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 sí, espera, espera, sí, sí. Ja, és que hi ha aigua aquí dintre. No? Veus? Sí. Jo ja deia que no. Sé que valent tu, allò. Per la salsa de ceps, el xef ens ha dit que podem fer de ceps. Espera. No, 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 no. Perquè mira, se t'havia girat el micro i dic, què faig?